Avui fem un arròs mariner, un arròs de musclos i calamars. Comencem preparant les coses que posarem en aquest arròs i el primer que hem fet és coure aquests musclos al vapor amb un rajolell de vi i mig gra d'all. Uns segons o un minut, potser, fins que s'han obert. Ara els deixaré refredar i els hi trauré la carn de dintre. Només m'interessa el de dins, les closques no en farem res. I seguirem amb la resta de coses. Netegem els calamars tallats a rodanxes. Primer ho fem amb les potes i les aletes, que ho hem picat més petit, i després hi hem afegit els calamars pròpiament dit. Però només els donem una cocció molt ràpida. Després de 10 minuts llargs tinc la ceba exactament com la volia i ara hi afegiré una cullerada de tomàquet fregit, que ja el tinc i vull provar com queda. Incorporem la cullerada de tomàquet fregit en l'arròs, més que res perquè com que tampoc tenia tomàquets he preferit aprofitar el que tenia a la nevera, que és una cosa molt sana de fer. I a continuació afegim l'arròs i l'anacarem bé. Anacarar, per cert, és això. Fer que tots els grans d'arròs s'impregnin bé del sofregit, sense líquid. Una vegada anacarat l'arròs amb el sofregit, recupero els calamars, escalfo el brou i a la vegada també he posat a escalfar al forn, perquè la cocció de l'arròs serà 8 minuts aquí en els focs i 8 minuts al forn. L'he de tenir molt calent. I arriba el moment de tirar el brou. 2 parts d'aigua per una d'arròs. Arròs hi havia 250 grams, doncs aquí hi ha mig litre de brou. 8 minuts a cada lloc. I passats els 8 primers minuts, 8 minuts i mig per ser exactes, passem a fer la segona part de la cocció al forn, a 200 graus, 8 minuts. Després dels 8 minuts de cocció al forn, que se sumaven als 8 i mig que ja portava, l'arròs estava un palet dur. Li hem posat 2 minuts més amb una miqueta de brou i hem aprofitat per posar-hi els musclos. I ara tenim aquest arròs mariner sense feina a punt.